Santa? Cecília. Molt bé. I el dia Santa Cecília és la patrona de la? Música. Música, molt bé. Doncs, com que és el dia de la música, els nens i nenes de l'escola han fet instruments. I ara anem a veure quins instruments ha fet cada classe, vale? Quan crigui en un grup, es posaran aquí al mig, els hi posarem música perquè puguin ballar i facin sonar el seu instrument, d'acord? Seguint el ritme, sisplau? Sí? Doncs, segur que volen començar els més grandots de tots.